Bon dia. Us donem la benvinguda a Serra al Dia, el nou espai informatiu per acostar-vos la informació del nostre municipi. Treballs per a resoldre les filtracions d'aigua al nostre municipi. Durant els últims dies hem realitzat obres per resoldre les filtracions d'aigua a la pista de frontenis del poliesportiu municipal, juntament amb Avis de València. Hem obert el sol a diferents punts i hem reparat la canonada. A més, s'han tractat punts com la Pujada del Puntal i el carrer Cronista José Senís. Així, els treballs de millora continuaran per canviar integralment altres trams del clavegueram més afectat. Nou servici per a atendre el nostre veïnat en la urbanització Torres de Portaceli. El mes de juliol està disponible un nou servei d'atenció per al veïnat. La regidora d'Urbanitzacions, Manoli Jaramillo, atén les peticions ciutadanes al local municipal. D'esta manera, les persones no han de traslladar-se a la casa consistorial i tenen l'administració més prop. Les atencions són dimarts de matí de 10 a 2 i dijous de vesprada de 4 a 7. Celebrem el Dia Mundial del Turisme. Amb motiu del Dia Mundial del Turisme, hem organitzat 2 rutes guiades per a donar a conèixer el nostre patrimoni cultural i natural. La primera d'elles, la Calderona tiene nombre de mujer, teatralitzada, es va celebrar dissabte passat i va ser tot un èxit. Demà dissabte, la proposta ens durà al castell, en una ruta amb viatge sonor que compta amb cadira eruga per a persones amb diversitat funcional. Es veiem per a disfrutar del nostre entorn. Que passeu un bon cap de setmana.